L'altre dia em vaig adonar que la meva vida digital és un caos, i segurament la teva també ho és. Et deu passar que tens alguns documents de la teva vida en el teu portàtil i alguns altres els tens en un disc dur, o potser tens 2 discs durs, o potser fins i tot tens 3 discs durs, i també tens coses al Google Drive, i també tens documents originals que conserves en una carpeta. I si tu no ets aquesta persona, jo sí que ho soc. I el problema ve quan me n'adono que, a sobre que està desorganitzat, no tinc còpies de seguretat, i que en qualsevol moment, jo què sé, si se'm trenca aquest disc dur, perdo molts documents. Si Google tanca demà i perdo el Google Drive, també perdo molts documents. I si se m'inunda casa meva, doncs perdo els documents impresos, l'ordinador i tot el que tinc important en la meva vida. I segurament t'estàs preguntant com he arribat jo a qüestionar-me això, si és una cosa que la gent no pensa quan està al sofà de casa seva. La qüestió és que vaig veure un vídeo fa unes setmanes del Jaime Altozano que explicava com fer còpies de seguretat, i en aquest moment va ser la meva gran revelació, perquè vaig descobrir les còpies de seguretat en L. Aquest concepte diu que hauríem de pensar en les còpies de seguretat com una L, és a dir, qualsevol cosa que nosaltres volem tenir copiada, hem de tenir una còpia en un disc dur i una còpia al núvol, a internet. Un cop tenim això, és el primer pas per estar segur. Tenir dues còpies és com tenir realment una còpia. Per tant, el vídeo d'avui anirà precisament d'això. Haurem de, primer de tot, endreçar tots els nostres documents. En segon lloc, hem de trobar l'estructura aquesta de la L. I en tercer lloc, segurament haurem d'endreçar encara més, perquè hi ha documents que potser no vull tenir moltes còpies de seguretat, però encara així la meva vida és un caos. Així que, comencem. Ara començarem a organitzar tot aquest caos de documents que tinc, que, com ja hem comentat, no ho tinc gaire ben estructurat, les coses estan en llocs molt locos. Per exemple, primer de tot tenim una carpeta que es diu Documents, que te la posaré aquí. En aquesta carpeta que es diu Documents hi ha tots els meus documents i considero que són coses de la meva vida personal que sí que m'interessa guardar. I aquí tinc des que et dic el currículum, o quan he fet un curs, algun document que vull posar aquí, quan he hagut de llogar un pis, documentació que he hagut de passar. Després també tenim en el Google Drive, que tens aquí, la meva unitat aquesta, també hi ha molts documents que per mi també són molt importants i no hi ha cap criteri perquè estiguin aquí i no a l'ordinador. En si, jo què sé, tinc les notes de quan anava al batxillerat, rutines del gym, fotos meves, les meves finances també. No hi ha gaire criteri en les coses que hi ha aquí. Llavors, el primer pas potser de ser és ajuntar aquestes dues carpetes i trobar la manera, imagino, de fer que aquesta carpeta meva local que es diu Documents en el meu ordinador també estigui tota l'estona copiada amb el Google Drive, que sigui literalment el mateix. Vale, doncs he fet una mica d'endreça i et volia ensenyar una mica com ho he organitzat aquí amb la meva carpeta que fins ara era Documents. Com pots veure, ara a Documents hi ha una carpeta que es diu Adobe, que encara he de mirar de veure si la puc esborrar o no, però després hi ha la carpeta de les carpetes. Estic pensant en un nom molt creatiu per posar-li en aquesta carpeta, però bàsicament aquesta és com la carpeta que jo vull poder copiar a tot arreu i és on he centralitzat tota la meva informació. Aquí hi ha tot llavors que ara t'ensenyaré. He creat subcarpetes i aquí he posat coses com compres, on tinc documents importants d'alguna compra que he fet. Per exemple, quan em vaig comprar la moto, em guardo com aquell paper. Documentació dels pisos, quan llogo un pis a donar documentació, tinc tot guardat aquí. Finances, doncs aquí tinc l'Excel, les meves nòmines, contractes de feina, tot això. I a personal és on hi ha coses ja un punt més personals, on per exemple tinc el currículum, tinc fotos de perfil, però no, aquestes són com les grans carpetes que estan a la carpeta de carpetes. I aquí puc obtenir informació i puc veure que justament això ocupa un total de... on ho veig això? 863 megas, el qual no està gens malament, ho tinc aquí, no arriba ni a 1 giga, llavors això ho fa molt fàcil, ho pots copiar literalment on vulguis, tot i que he d'acabar d'endreçar algunes coses i potser això creixerà. En el Google Drive he vist que realment hi havia molta merda i que l'important ho tinc al PC, no ho tinc al Google Drive, m'he adonat, però sí que hi ha coses que vull guardar. Llavors ara una mica és descarregar-me del Google Drive, posar-ho aquí perquè aquesta carpeta de carpetes realment centralitzi les coses importants de la meva vida. Un cop haguem fet això ja tindrem la primera unitat important que volem que estigui en el mètode aquest de la L. Aquesta carpeta que viu en el MacBook es fa la còpia automàtica en el Time Machine. La Time Machine és una funcionalitat que tenen tots els MacBooks que bàsicament li dius que un disc dur qualsevol serà la teva màquina del temps. I sempre que estigui connectat, això farà còpies de seguretat del teu disc dur del teu MacBook. De manera que això es converteix en la teva màquina del temps i podries navegar per totes les còpies del teu MacBook en el temps, en el teu propi MacBook o si l'has de recuperar des d'un altre. Però què passa si un dia, jo què sé, s'inunda aquest pis i se'ls fa malbé tant l'ordinador com el disc dur? Això vull que encara estigui al núvol. Llavors, el que he trobat és que amb el Google Drive tu pots descarregar-te el Google Drive per ordinadors. I tu li pots dir, vull que aquesta carpeta del meu ordinador me la copiïs sempre al Google Drive i estigui actualitzada. Amb això el que aconsegueixes és que aquesta carpeta de carpetes que jo tinc al meu ordinador
vull poder-la pujar a Google Drive. Tinc suficients gigas, jo tinc 100 gigas de Google Drive i això ocupa ni 1 giga, llavors és suficient. I crec que amb això jo hauré aconseguit que aquesta primera carpeta tan important sempre estigui copiada. I és molt difícil imaginar un món on se m'inunda casa meva, Google ha de tancar i perdo el meu accés al Google Drive, llavors tindríem el primer pas. Vale, ja tenim aquí el Google Drive per ordinadors, que ja em diu benvingut, comença a utilitzar el que sigui, i diré aquí fes una visita, i aquí em diu que pots escollir les carpetes del meu MacBook Pro i guardar-les de manera segura, naturalment sí, i a més puc accedir a les carpetes del meu Google Drive també des d'aquí si tinc connexió a internet. Perfecte. Llavors aquí em diu fes una còpia de seguretat dels teus fitxers i llavors puc escollir les carpetes i se'm copiaran aquí. Jo li diré afegeix una carpeta i buscarem la nova carpeta, nostra carpeta, que ja surt aquí, és increïble, la carpeta de les carpetes, i l'escollirem. Obrir. I et diu aquí, la carpeta de les carpetes, 800 megas, on hi ha 168 fotos, 300, vale, el que sigui. Vull que se sincronitzi amb el meu Google Drive, sí, no Google Fotos, perfecte, fet. I ja està, ara com pots veure aquesta carpeta ja em surt una petita icona aquí de Google Drive, llavors vol dir que està guardada, superbé, i en principi ja hauríem de tenir aquest primer pas, llavors, fantàstic, estic content. Ui, mare de Déu. Ui. Estem ara a l'estudi de la Judit perquè no hem acabat d'endreçar coses. El caos digital ja l'hem una mica posat en el seu lloc ara amb aquestes carpetes, però no és l'única a la meva vida que estava desendreçat, sinó que aquí en aquesta superllibreria que tenim hi tinc dues carpetes molt importants. En aquestes carpetes, bàsicament, hi ha tots els documents que en els últims 2 anys de la meva vida he signat, he hagut de tenir a mà, m'ha donat un policia perquè em va donar una multa, el que sigui. Però són aquests típics documents molt importants que tu guardes perquè creus que són importants guardar i mai més els fas servir, però, com et dic, estan posats en una carpeta que si un dia s'inundés el pis per qualsevol motiu o el que sigui, això ho perdria. Llavors, el que vull fer ara, en el següent objectiu d'aquest vídeo, és passar tota aquesta documentació a versió digital per poder-ho posar també en aquesta famosa carpeta de les carpetes. Per fer això ens ho farem molt fàcil, jo no tinc un escàner, naturalment, però per sort tenim un iPhone i un MacBook i amb això en tenim prou. Ara t'ho ensenyo. A l'iPhone, a l'aplicació de notes, hi ha l'opció d'escanejar documents directament. L'únic que hem de fer és crear una nota nova i aquí quan ens surti la càmera li posem a escanejar documents i aquí ell sol ja es trobarà automàticament si hi ha un document. Aquest document l'escaneja, li fa una foto i nosaltres li podem dir ok, ens agrada, fet, i ho desem aquí. Ja pots veure que tenim una nota amb el document aquí guardat. A les notes de l'ordinador també pots veure que tenim una nota nova on també tenim el document escanejat aquí i el podem moure i això seria un PDF. El pla pels següents minuts serà posar-me a escanejar documents a saco i després aquí l'ordinador anar arrossegant i anar posant cada document a la seva carpeta. Bueno, això d'escanejar és llarguíssim. De fet, avui és el dia següent i res, tinc encara com una carpeta i mitja per fer, així que un podcast i seguim. Bueno, doncs ja hem acabat una mica d'escanejar documents. Tenia un munt d'aquests papers que guardes perquè potser un dia em fa falta i hem passat 5 anys i mai l'he tret, així que tot això ho llançaré i ara ens veiem a l'ordinador i t'explico ja com ho posem en carpetes. Perfecte, doncs ja tenim aquí aquestes notes amb tots els documents que he escanejat. Exactament he obert una nota nova, l'he posat, per exemple, educació i títols, i aquí he escanejat un per un, doncs, el títol que tinc d'anglès, un títol de francès, etc. També ho he fet, doncs, aquí pots veure feines que he tingut, coses de salut, quan he llogat una plaça de pàrquing, tot està aquí. El més fàcil que podries fer és dir, hombre, això ja està relativament ben organitzat. Tu tens una nota aquí que es diu Salut i metges i ja saps que si tens aquí trobaràs sempre tots els teus documents i els podries anar afegint, jo què sé. Fas uns anàlisis de sang, doncs els escaneges així ràpidament amb el mòbil, es guarda la mateixa nota i te'n pots oblidar. Si volguessis, podries fer això. També pots organitzar-te una mica i crear aquí una nova carpeta a l'esquerra. Podem crear una carpeta de notes i una carpeta que es digui documentació. I totes aquestes notes que hem de crear ara les podríem moure també aquí a la carpeta de documentació. Així tu ja, en un futur, sempre saps que aquestes notes tampoc t'ocupen espai en el lloc inicial, sinó que estan totes a documentació. Jo, com que estic una mica obsessionat en tenir aquesta carpeta de carpetes que se'm copia tot arreu, ja la tinc preparada aquí, si t'hi fixes, i tinc en els meus documents,
tinc aquesta famosa carpeta de carpetes que pots veure que està ja en el Google Drive, i aquí el que faré és que ja tinc una carpeta feta que es diu documentació, i aquí crearé subcarpetes per cada una d'aquestes notes. És a dir, jo faig una nova carpeta ara que es diu educació i títols, i llavors dintre d'aquesta carpeta, doncs per exemple, ja puc posar-li aquest títol que diu aquí, que diu University of Cambridge. Doncs jo l'agafo i l'arrossego fins aquí i ja tinc posat el títol aquest de Cambridge. Aquí sota en tinc un altre de llengua francesa, doncs també l'arrossego i el tinc aquí. I ara això ho faré literalment amb tots els altres documents per sempre tenir el mateix, que primer se'm vinculin al Google Drive, que ja pots veure aquí que s'estan penjant a Google Drive, i segon, que quan faci un Time Machine, aquesta supercarpeta sempre estarà copiada i també mai els perdré. Vale, doncs amb això ja tenim la carpeta de les carpetes actualitzada, on aquí pots veure que diu documentació i hi ha totes aquestes diferents categories que hem dit. I llavors amb això ja tenim una molt bona part del vídeo completada, perquè amb això tenim la nostra L on assegurem que aquesta carpeta mai la perdrem. Ara que quedes, mira tots aquests altres arxius que tots tenim a les nostres vides digitals que no sé fins a quin punt són tan importants i els vull guardar. Estic parlant dels discs durs, per exemple, on tinc els vídeos d'aquest canal, els treballs de la uni, etc. I també el típic com fotos, vídeos, etc, que en veritat segurament no cal que ho tinguem. Però bueno, canviem de lloc i t'explico una mica. Hem parlat de molts documents i encara no hem parlat de discs durs, però no en parlarem en aquest vídeo quasi perquè se'ns allargarà molt si no. Jo en faig servir 3 normalment, que són, el primer de tots, la Time Machine, ja t'he parlat de com funciona això. I després en tenim 2 on hi ha molts arxius que no m'hi caben a l'ordinador, que són una a curt termini i una a llarg termini. Aquest d'aquí més petitó és el que faig servir en el meu dia a dia per editar fotos, editar vídeos, jo què sé, aquest vídeo mateix ara mateix està aquí dins i jo per treballar-lo sempre el connecto al MacBook i treballo des d'aquí. I aquest altre disc dur, que són com 4 terabytes, és una locura, és tot el que tinc a llarg termini, és a dir, un cop he fet un vídeo de YouTube, doncs el guardo aquí, i les meves fotos i els treballs de la uni i tot això. Què passa? Que aquests 2 discs durs jo no tinc fet una còpia de seguretat perquè, primer, sóc una mica temerari i segon, com faig una còpia d'una cosa que ocupa 4 teres? O sigui, hauria de tenir 4 teres més i l'emmagatzematge és molt car. Llavors, visc una mica al límit, però bueno, també hi ha coses que no m'importaria molt perdre-les, em posaria trist, però tampoc seria la fi del món. Tot i que potser hi ha coses que sí que m'agradaria duplicar, llavors si saps alguna manera d'aconseguir molt emmagatzematge al núvol i així, deixa'm uns comentaris també que estigui interessat. Per què et dic que tampoc seria la fi del món si perdés coses sobretot a llarg termini? Perquè mira, els vídeos del canal de YouTube, per exemple, ja estan a YouTube, que espero que YouTube no tanqui mai, però si no els podria descarregar d'allà. En segon lloc tenim la música. Potser fa molts anys sí que ens descarregàvem música i ens agradava tenir àlbums i així, però difícil és que ara busquis una cançó i no la trobis en aquest món que vivim a internet tot el dia. Llavors jo ja no guardo música, de fet l'he esborrat quasi tota en els últims anys i faig servir Spotify per tot. Llavors no em fa falta tenir còpies de la música. I després ens quedarien les fotos, que jo confio un muntó amb Google Fotos. Tinc tota la meva vida bàsicament posada allà. Google Fotos és l'aplicació de fotos de Google, que és literalment igual que la de l'iPhone, i el bo és que fa servir l'emmagatzematge del teu compte de Google per posar-ho allà. Jo ja t'he dit abans que tinc 100 gigas a Google, que els pago com €1 al mes, i amb aquests 100 gigas crec que tinc com 40, ja són fotos que he penjat allà, tinc, ho he comptat abans, 9 anys de fotos a Google Fotos. Des de 2014 que jo tinc tot el meu carret del meu mòbil, sempre, qualsevol mòbil que he tingut, sempre qualsevol foto que es feia es penjava a Google Fotos. Llavors jo ara puc anar i literalment trobar la foto dels apunts de la uni de l'any 2014 i la trobaré perquè està en el meu Google Fotos. Em soluciona molt la vida perquè més que res no he de pensar en fer còpies o en buidar espai del meu iPhone perquè es pugen al Google Fotos i si després vull borrar totes les fotos del meu iPhone no hi ha cap problema, segueixen existint a Google. Sí que hi hauria aquesta qüestió de i si un dia Google tanca i ja no puc entrar al meu compte de Google i ja perdo totes les meves fotos. Però per això també tinc el meu disc dur d'aquest a llarg termini, que és on tinc una còpia de totes les fotos que jo faig amb la càmera, que edito i no sé què. Llavors diríem que els meus records els tinc, els tinc al meu cervell, però també els tinc a Google Fotos, els tinc molts al carret de l'iPhone, els tinc en aquest disc dur d'aquí, llavors estic relativament segur. Tot i que aquest final de vídeo està siguent una mica potser no a l'alçada del que hem dit abans, llavors si coneixes maneres de guardar aquestes coses també i tenir molts gigas per fer més còpies de seguretat, jo estaré encantat. I crec que fins aquí arriba aquest exercici. Portava molt de temps posposant-lo perquè sempre deia quan tingui 2 dies de vacances em posaré a fer tot això. I després no ho feia mai, però una mica gràcies a l'excusa del vídeo ho hem fet i bueno, et recomano això, no? Si algun dia tens un dia que no saps què fer, doncs posar-te a fer aquest exercici
sí. Pot estar bé, és el típic que et fa molta mandra, però després crec que ho agraeixes molt, perquè tu fas la vida normal fins que arriba un dia que de cop se't mor l'ordinador, se't mor el que sigui, i entres en pànic perquè podries haver perdut molts arxius. Llavors, bueno, és un petit esforç que a vegades va bé. Res més, pots comentar, ja t'he dit moltes coses que podries comentar avui, però bueno, pots deixar un like i pots compartir el vídeo, si creus que a algú li agradarà. Hi ha molts altres vídeos interessants al canal, i imagino que ens veurem la setmana que ve amb un altre vídeo. Adeu!